Un any més, els Reis Mags d'Orient han arribat al Musafes i ho han fet acompanyats d'un espectacle de música i color que ha fet gaudir a les nombroses famílies que s'han donat cita en els carrers més cèntrics del municipi. Animació professional i participació ciutadana s'han unit per aconseguir el millor entreteniment possible per a la vetllada més màgica de l'any. Des de les 6 de la vesprada fins les 8, la cercavila festiva que ha acompanyat ses majestats, els Reis Mags d'Orient, al seu pas pel municipi, ha recorregut els carrers més cèntrics del nucli urbà davant l'atempta mirada tant de xiquets com d'adults, concretament la cavalcada a partir del carrer Llauradors a l'altura del centre cultural. Com dèiem, l'ambientació de l'acte ha combinat, com ja és tradició, les actuacions d'una companyia teatral professional amb les diverses associacions culturals, convertint la festa en tot un exemple de participació ciutadana. L'espectacle Un mar d'il·lusions ha aportat música i ritme amb un total de 15 ballarines amb vestits que han representat el mar, així com una gran carrossa amb una illa i un vaixell ple de personatges de Disney. Darrere d'ells, altres personatges de la coneguda factoria d'animació han acompanyat la comitiva. Pel que fa a la participació dels veïns, en aquesta edició ha col·laborat els clavaris, les clavarieses, la falla Mig Camí, la colla del Mansaf, dansaires del Tramusser i la reina de les festes i la seua cor d'honor.